fas, doctor? Al terrat. No, espera. Què hi ha aquí? Estic salvant el món. Potser que em vesteixi com cal. Prou de ser un esparracat. Que comenci l'espectacle. Has fet tornar uns alienígenes a la Terra. Alienígenes de debò. I perillosos. Alienígenes mortals. I ara t'estàs despullant. Amy, s'està despullant. Ja et pots girar si et fa vergonya. I ara agafes roba d'aquí. Aquesta roba pertany a algú, saps? Que no et penses tombar? Doncs no. Vols dir que no valia més que marxessin? Que marxin està bé, però que ho facin per sempre. Endavant, doncs! Ara ho rebrà el doctor! Tu no ets d'aquest món. Doncs no, però hi tinc molt d'interès. No ho sé. Què me'n dius? Aquest món és important? Important? Què vol dir important? Hi viuen 6.000 milions de persones. És important? Tinc una pregunta millor. Aquest món és una amenaça pels Atraxis? Va, teniu tot el planeta controlat. És una amenaça o no? No. Els habitants d'aquest món són culpables d'algun delicte segons les lleis dels Atraxis? No. D'acord. L'última, vinga. Aquest món està protegit? Perquè no sou els primers que hi veniu. N'han vingut molts. I la pregunta que us podeu fer és... com van acabar? Hola. Sóc el doctor. De manera que... correu. Ja està? Han marxat per sempre? D'on venien?